deixem aquest tema, pels professionals. Anem a entregar el premi al millor guió original, l'entrega la Mireia Rubio, locutora i redactora de Ràdio Nova. Molt bona nit, dic que jo també sóc dona de ràdio, podria dir el mateix que l'Andreu, que estic molt nerviosa. Tinc la sort que tinc l'experiència de l'any passat i per tant els nervis ja afluixen una miqueta més. Em toca entregar un premi a més que per mi és molt important, que és el del guió. El cinema ens ho ha explicat ja tot, des de fa un segle ens ha explicat moltes històries i encara em continua explicant. I com ho fa? Com ho fan els directors, com ho fan els guionistes per explicar-nos històries que siguin noves? Doncs aquí hi ha el secret, en un bon guió. El que podríem dir d'alguna manera també en cuina, los entresijos, de doncs, les tripes, no? Els budells d'una pel·lícula. El guió és el que sosté, ho deia l'any passat, és l'esquelet que pot sostenir també una bona història. I de fet, depèn de com estigui fet aquest guió, és com ens arriben o no aquestes històries diferents. I per això les pel·lícules són diferents, perquè els guions, la manera d'explicar-los, són diferents. El guió és el fil conductor que per mitjà de les seqüències, les escenes, ens introdueix en una història. I avui tenim aquests nominats al millor guió. Lo invitado. Pablo de Aramburu, per A Prueba. El convite, el DJ. Sí, el DJ que luego toca la música que le sale de los cojones. El fotógrafo. Antonio Mercero, per Como yo te amo. Justo en ese momento yo supe el significado de la palabra amor. Solo siento no haberte podido... Estefanía Cortés, per Hierbabuena. No pasa nada. Un diccionario. Arturo Méndiz, per Marcianos de Marte. Pero le faltan dos páginas a la E. A la E, bueno, con la E tampoco, total. I el premio al mejor guión original es para aquest últim. Arturo Méndiz, Marcianos de Marte. Em diu, som tres guionistes, ara us ho expliquen. Sí, per això posem, sí. Sí, sí, així, això no és cap secret, vull dir. Nosaltres som tres guionistes, aquí tenim, que podríem dir que és el guionista principal, que és el Fernando Trullols, a més vam estar el Pepe Convalía i jo mateix, Arturo Méndiz, i la veritat és que estem super agraïts en aquest festival per aquest premi, és un curtmetratge que ens ha donat moltes alegries i que esperem que en doni moltes més. Sí, bé, com deia l'Arturo, és un premi molt important per nosaltres, la veritat. Hem estat més de 2 anys desenvolupant aquest guió. Va començar això, com abans de dir a l'entrevista a la vostra companya, com una seqüela d'un curt que era el Barco Pirata, que ens va portar moltes alegries, amb el qual vam guanyar un Goya. I al cap i a la fi, després de 2 anys, doncs, l'Alberto San Juan, que era el protagonista, doncs, al final ha estat amb Miquel Esparvé. I va ser tot un repte passar de fer una seqüela ortodoxa del que era el nostre curt a fer una seqüela que ara és cosina germana d'aquell curt. I per mi, com a guionista, era un repte fer aquest canvi de to, de passar d'una comèdia bastant esbojarrada a un drama sobre la fe, que és de què tracta aquesta pel·lícula, i de la ciència-ficció humanista. I això, la veritat que estem molt, molt emocionats de rebre. Moltes gràcies. Sí, per aquí les escales. Es puja i baixa per les mateixes escales, que ho sapigueu tots els que teniu premis, perquè no hi hagi error.